Continuem nosaltres i ara és que n'hi ha un altre acte per a este diumenge, si no sabeu on anar. No serà per activitats que vos estem dient i vos estem, idees que vos estem donant per a gaudir d'aquest cap de setmana. El diumenge és la matinal motera en... ai, me mata Benicull, me mata Begoña. En Benicull, i tenim així a José Sánchez, que és el president de Motoclub de Benicull, i a Pepe Castelló, membre de Motoclub de Benicull. Secretari, m'entra risa perquè, clar, estic pensant en Begoña, que estaré ahí... Te mate. Després m'ho dirà ella a mi. Bueno, conteu-me sobre eixa matinal que tenia este diumenge. Pues res, enguanya... Bueno, nosaltres som, fa molts anys que estem fent ja matinals, va anar un paronet, tornem a reiniciar, i des que està el Motoclub, pues, bueno, portem ja, esta és la 13 d'enguany, i bé, cada any pues, creixent, oferint un millor servici a la gent que ve a Benicull, convidats, i molt bé, la veritat que la gent que ve pues, sempre m'ho felicita, perquè la plaça on el fem és molt acollidora, i la gent està molt a gust, intentem ficar pues, zona en sombra i tot, molt bé allí, està molt a gust. Uh-huh. És un acte festiu, té molt d'atractiu, perquè Benicull és un poble molt acollidor, com m'ha dit José, i esta matinal pues, és un acte festiu, on la gent se sent a gust, la feixa en la que ve és molt bona també, el clima mos permetís també... En fi, està molt bé, enguany tenim un conjuntet també, no? Sí, sí, ben... Sí, el conjuntet també, en fi, més menys... Teniu també esmorzar i tot, sí, no, que no falti. És el tradicional, el típic, José, explica-lo sí, del... Sí, anem a... Bueno, nosaltres portem ja uns anys, anem canviant del bocata any a any, però pillarem esta combinació i la gent està molt contenta, fiquem cancel·lar, llonganisses i creia ja... Tortilla de creguillas. Mira, entre la tomaca i ara això... Sí. Entonces, de mitja dia. Pràcticament han donat la clave i la gent ve i està, li agrada molt ixe bocata i cada cosa se combina com millor li apanya. Sí. Pues, doncs, i tortilla o tal. I es tracta molt. De passar pues, unes hores agradables, on la gent s'ho passa molt bé, saps? És una manera més o menys de passar un matí i agradable i molt bé. I així anar... el motiu també és donar-li un poc d'ànimo i de vigor a l'anar en moto, que és una cosa prou agradable si se posa entrellat. I en fi, molt bé, si m'ho vas preguntar alguna cosa més, el que sí que posa... Hombre, claro, sí. L'entrevista no s'acaba. Sí. És un poble xicotet, però molt acollidor, en el que se congreguen també diferents pobles, no? Sí. La matina al Motera, imagino jo que si t'agradaria l'altre dia en el Perelló, el sí. Perelló ara vos ho tornarà. M'imagino, també hem anat a Llalo, anem a moltes, anem a moltes, ells tornen a nosaltres, hem anat a Villanova Castelló, hem anat a Llalo Malferit, anirem a Carlet, anirem a Picassent, anirem a Palmera, pues, totes les que conformem, tot, hi ha un calendari conformat d'amics de la moto, entonces que, pràcticament saps que el diumenge que ve ha anat al poble, el diumenge que ve l'altre, i sempre pues, nosaltres anem, ells venen i ens tornen a visitar. Teniu el calendari tot? Sí, el calendari, sí, d'amics de la moto, com m'he dit ahir, que ve tot l'any programat, on, més o menys en cada localitat, aproximadament diumenge sí, diumenge no, pues, més o menys hi ha un acte d'aquestes característiques. Entonces, qui té gust i ganes, pues... És passar-ho bé, reunir-vos. Sí, se desplaça no? I va, efectivament, sí. Perquè quants membres sou del Motoclub de... Ara, en l'actualitat, som 23. 23 socis, entonces anem ahí, pues, entre tots, arribem l'ombro entre tots i anem... Tinc que puntualitzar que no són tots de Benicull, eh? Exacte. N'hi han de Llaurí, n'hi han de Sueca, saps? Persones que no són nascudes en el poble. Jo, per exemple, veig que en Benicull són nascudes al Cira, per exemple. Mm-hmm. O sigui, també estem allí, o sigui que és prou multi... Sí. Imagino jo que també rebreu suport de l'Ajuntament de Benicull, sí, de l'alcalde Sant Pau... Sí, a part de l'Ajuntament, per supost, també patrocinadors que col·laboren amb nosaltres, i l'ajuda dels membres, això és inestimable, perquè al final és un poc desinteressat i a part de la matinal, pues, també pues, durant l'any pues, fem viatgeig, fem el dinar de Nadal, que és com una, fer alguna cosa més, no? A part de la matinal, que és el dia important per a nosaltres, pues, durant l'any pues, també tenim més activitats i fem més coses. Claro. Pepe, conta la teva experiència com a membre o secretari de Motoclub de Benicull. Pues jo estic ací ja farà uns 3 anys, no estic tampoc massa, i la veritat, pues, des de que la vida professional m'ho ha permetit i he pogut espatllar-me en això, pues, és una manera de conèixer més persones, d'una afició en la que tu tens pot desenvolupar d'alguna manera, perquè sempre és més bonic dir, jo me'n vaig ací, no, no, ho anem 10, 12, 15, 14, és una cosa, una experiència més agradable, per dir-ho d'una altra manera. Homes i dones, pues, hi ha una comunicació pues, més bona. És bonica, la veritat. I
Jo no sé si la teva, la teva camiseta m'està dient una veritat o una mentira. Ara descobriré. Tu tens una Harley? No, no tinc una Harley. Entonces m'ha enganyat, això. És una mentirosa que la detenga. És el nostre escut del motor. Jo tinc, i puc dir-ho, una BMW. Ah, i tu? Jo tinc una Honda CBR. Ah, pues ha, tenim diferents tipus de motos. Però no aneu descalços, eh? No. Mon pare, per exemple, té una moto Gucci de 58. Històrica. Que és una clàssica, n'hi ha que té Harley, n'hi ha que té BMW, n'hi ha que té una Suzuki. Sí. Bé, som un motoclub que no ens tanquem en un tipus de moto. I, entonces, la moto, cada un pot dir, i aquí no té moto. Però li agrada l'afició de la moto i pertenís al nostre motoclub. Per estar en l'ambient... Clar, m'imagino jo que si no té moto és perquè no té l'oportunitat de comprar-se una moto, però li encanta, li apassiona. Exacte, sí, les motos, una afició. El que vos uneix és l'amor, no, per les motos, aquesta afició. Que, i pues, així m'imagino jo els diumenges, o dissabtes, o dia festiu, agafar i anar, m'imagino jo que fareu així. Fer ruta, no? Fer ruta, sí, un poc de ruta, sí. Les rutes. Pega una volteta, cremar un poc de gasolina, desemboirar-te un poquet... Clar, i... és que això no és com la bicicleta pots posar la volta i no cremes gasolina, però ahir sí. Ahir és cremar gasolina i la veritat que, com te vas dir en el Perelló, per mi és el més paregut a volar, és per mi és anar en moto. I heu fet algun viatge en moto a algun lloc més junt? A Madrid, sí. A Barcelona... Tan junt no. A Saragossa. Bueno, a Saragossa. A Saragossa sí que va anar per la cinteta esta de la mare Déu que se penja en la moto. Anaren tots, anaren que van poder, però se banyaren el vindre, eh? Se banyaren. I ara la tornada... Això és el que té la moto. Se banyaren claro, el vindre. Deixa inconvenient, però bueno. Però bueno, sí. Bueno, deixa inconvenient després, a l'hora de circular per la carretera o tal, se sentiu de vegades desprotegits perquè els cotxes vos invadixen? Parla jo? Sí, parla tu. El que va que tens gana. El que va en moto normalment té un poquet de sentit comú, no té por per ells, no per els demés. Els cotxes moltes vegades fan maniobres que no te les indiquen. Tu vas darrere d'un vehicle i tens que estar més pendent del que fas més de més que del que fas tu. A vegades fa, vols adelantar i vols fer alguna cosa i no ho fas perquè no saps el senyor què va a fer. Preferies un poc de prudència, esperta a veure què va a fer. I moltes vegades en redones, sobretot, bueno, redones ja, els cortes de manga que dic jo són impressionants. Les dones? Els cortes de manga. Però què has dit? No, me referia que un vehicle fa una maniobra sense indicar-la. Tu vas darrere d'ell i aquí fas jazz. I no te salen comptes. En contú de l'endemà o alguna cosa... Això vos recolze perquè és que anem en cotxe, que moltes vegades passa també que quasi te rosa el que és el morro del cotxe i dius, però bueno, collinses, deixa un poc més de temps. I jo de vegades sí que pense en els ciclistes, en els moters, que jo dic, ostres, sí... És que, clar... Sí, és que la carrosseria eres tu. Exacte. Claro. Un cotxe, avui és un intermitent, un parachoques, no passa res, s'arregla. Home, no passa res, sí passa, eh? Sí, però no com una lesió física, és diferent. No, des de luego sou vosaltres. I la importància també en anar ben protegit, ben vestit, en el teu casco reglamentari, vestit en guants, sobretot. Guants, sobretot. Sobretot és molt important, una bona jaqueta, adequada per a la moto. I... Que porten les jaquetes, totes porten darrere per a protegir, clar. Així, i així de bé, també. Sí. I així, clar, això, en cas d'algun bac o algun accident, pues, sempre te faràs molt menys jo, que uno que va en estiu en pantalons curtets, en camisa curta, sí. Perquè vaig a la platja. Això és el pitjor que puguis fer, perquè no és perquè el que tu puguis fer, el que diu Pepe. Sí. Que sense voler no te se cruza, que ens despista i te l'has pegat. I les conseqüències són... molt dures. Tu heu tingut algun accident? Jo sí, una xicotet, però que m'he deixat el peu, m'arrastrar la moto, el peu me va arrastrar i el físic i tot, així que 4 o 5 mesos traguem-me ahí, saps? Tot el que tenia. Tot el que tenies. I feu tallers, impartiu cursos per a... Això no ho hem fet. Doncs mira, una idea que vos dono, per a el que s'ha de fer i el que no s'ha de fer. No ho hem fet, sí que és un projecte que tinc en ment. Vale, volia comentar, algun soci que ho ha comentat, de vindre-hi al Cira, al Mercat d'Abastos, que n'hi ha un circuit, i bueno, pues, convidar els xiquets que vinguin, que peguen una volteta per allí, ensenyar-los les normes vials, i després bueno, pues, fem una palleta pels socis, pels xiquets que hagin vingut, i bueno, és una idea
que tenia pensar i alguns sí que sí que acabé moment, de xafar. Sí que havia, no la sabia, eh, no sí que ho havia pensat i bueno, i està allí en ment i però la sí que podia portar-la a terme, la veritat. Imagina jo que tinc molts projectes i moltes coses per a... Està tot en funció de la disponibilitat de les persones, perquè que la majoria de gent treballa, pues claro, té que ser... Podem fer programes a sopa a este pont? Pues mira, ho podem, sí que podem, n'hi ha que fer un poquet de temps d'antelació i que se puga, m'entens? Això no és tan fàcil, costa un poquet, però bueno, se fa. No, costa i a veure, són moltes les persones les que teniu amor per les motos i cada vegada des de més joves, perquè n'hi ha adolescents que ja als 14-15 anys ja volen la moto i volen formar part del motoclub i imagineu que vosaltres que sou més veterans en aquest aspecte diu, per sí, però no ho espai, el casco, el perquè no di... són adolescents, no? Jo quan era jove se me dient, l'únic, jo se me el portava el casco, això és el que ho tinc que dir, però se me dient, quan caigo un comeback, el que no te trencaràs mai serà el colze, perquè el casco era el colze penjat, i era sense casco, el xiquet. Entonces, bueno, mal fet, entonces, el que diem, que una bona protecció sempre t'evitarà problemes posteriors. Sí, perquè el que tu has dit, perquè vaig a la platja, perquè vaig així, no me fique, però si tu fiques el mono que ha portat les proteccions en els colzes, en l'esquena, en els genolls, més el casc, pues sempre te protegirà més. Molt no sempre hem de pensar, però l'asfalt és molt abrasiu. És molt abrasiu, la pell se queda en terra tranquil·lament, un cop tonto només, és perillós, n'hi ha que anar protegit. Sí, jo tinc, bueno, jo no, però una germana meva té un amic, ella i l'home, que va tindre un bac tonto, però tonto, no fa molt d'estar a l'hospital, Sí. Ara ja ha eixit, però estava, no sabien si sobreviuria, ara ja ha eixit afortunadament, però va ser que se'n va anar per Coca-Cola, o aigua, o se'n van anar a comprar alguna cosa. I li se bloqueja el que és... O sigui, anava a espai perquè ho corroborava la Guàrdia Civil i... O sigui, veien que no anava a pressa, no anava a més velocitat de la que tocava ni res. Li se bloqueja el manillar i es veu que... I portava casco, Però es veu que va caure aixina i se trencà els ossos del cap, els ossos de la cara, o sigui, la mandíbula, tot trencat, o sigui... De l'altre res. Però el que és el impacte en el cap, ho tenia tot desfet, ossos trencats, derrame, la mandíbula... Això era portar el casco. Tot, sí, perquè es veu que caigui així al bloc, el Charles es veu... O sigui, és que si no porta casco es mata directament en l'acció. No, segur, no comptes. I era un bac tonto, o sigui, era un bac tonto, que ni venia ningú, ni va xocar a ningú, ni anava fort, res, li se bloqueja, vaig ser disparat, caigui en picat i quasi li costa la vida. I bueno, i el que li queda, perquè ara està recuperant-se. A banda d'un bac tonto, molt mala sort. Sí, exacte. Molt mala sort, claro. Però és pel que estem dient, que mai saps el que va passar i tens que anar protegit, este xic anava protegit. De fet, ni res. Però res, però en el poc que va tindre és el més delicat que tenim. Clar, sí. I ahir estava, bueno, he vingut a dir això per el que estàvem dient de la protecció. Exactament. Si ja m'enrotllo com les persianes. No, res, i això, doncs, tornant al tema matinal d'este pròxim diumenge que tenim. Digue la fetge, quin dia és? Es comencem a les 9 del matí, en les bocates, i... 12, no? Dia 12. Domenge, dia 12. Este domenge, dia 12. Res, fem un xupitet de benvinguda, per el que vulgui o tinga arriesgar-se de poder tornar a casa. Si bebes, no conduces. 0-0. També hi ha sobre el alcohol, per supost. I res, passarem el matí allí, tenim un company d'IPP, un grupet de rock que ve tocant en directe enguany. I res, després de la volta turística, farem una volta per el poble, aixem a Polinyà, al Paz Burana, allí farem una altra cerveseta, convidats. I quan tornem per acabar al poble altra volta, una altra volta al poble, fer ruïdo i un sortes de regals. Els patrocinadors ens aporten cascos, guants, camisetes, diverses coses que són per als assistents. En el seu tiquet, cada un que compra té dret al sorteig i li pot tocar des d'un joc de goig a un casco, una cubitera o dos botes de vi per veure-se'ls en casa. Que guai. Entonces, bueno, això anima la gent i és un al·licient per acudir a la matinal i estar a gust. Normalment, sempre que anem a les matinals, veus el 80% som els mateixos, perquè ens agrada l'ambient, veus els amics, que veus de setmana en setmana,
I... Però l'any passat tinguérem una afluència molt bé. Estic, la veritat és que estem satisfets. Tinguérem molt bé, no ens esperàvem tant de... Doncs pues ara este any més encara, perquè això pues augmenta. No ho sabem, perquè a vegades coincideix en altres, diguem... Events. Mira, si en el Perelló, que era el dia de les eleccions, va tindre èxit, que estàveu tots, ja este diumenge vos dic jo que tindreu molt d'èxit. No n'hi ha res que... Bueno, clima... està així, lo de la Mare de Déu i la platja. Clima molt fonamental, també. Si fa bon clima, això té èxit, normalment. Sol, sol, calor, 30 graus. No, el diumenge menys, 24. Baixarà un poquet. Opa, no 24 de màxim. Necessitem engorrar, que n'hi ha que portem descapotable. Moltíssimes gràcies als bé, dos. I gràcies per aquesta iniciativa també a Motoclub de Benicull. I que este diumenge acudis a tota la gent a Benicull en aquesta matinal motera que comença a les 10 o 9 del matí. 9 del matí. Doncs pues això, ahir esteu convidats. Moltes gràcies als dos. Igualment, gràcies. Mil gràcies per vindre i a donar-ho tot. Per repost. Gràcies.